te poses així. Un grup d'estudis i del passat, que podem posar les en mans també, una vos la benvinguda en aquest acte i sobretot agrair-vos a tots i a cada un de vosaltres, no diré noms perquè no seria justa, agrair-vos, deia, a tots i cadascun de vosaltres la vostra presència aquí. La vostra presència aquí en una espècie de tancament d'un viatge circular, si em permeteu, d'un doble viatge circular. Els viatges bons són aquells que tenen el punt de partida i el punt d'arribada es toquen allà mateix, i això d'entrada hi ha un punt d'aquests viatges que és claríssim, que és el fet que tancam aquestes jornades dels 25 anys de Menorca Reserva de Biosfera i per tant després d'aquella setmana de finals d'octubre amb aquest parèntesi, amb aquesta pausa intensa per elaborar les conclusions i per elaborar el decàleg. I per tant ara tancam aquella setmana intensa que va tenir lloc a Maó, Ciutadelles, Mercadal i dels quals ja es parlarà. Però jo m'agrada sobretot dir que aquest viatge, sobretot circular, no només en un sentit tan immediat com són aquestes jornades, sinó perquè realment quan es van organitzar, els organitzadors tenien molt clar que s'havien d'acabar aquí. S'havien d'acabar aquí a manera, si diu simbòlica, sembla que parlar de símbols és com més etèric, però serien uns símbols amb molta força, perquè de fet el 1989, a 29 anys, l'any que ve encara 30, de qualque manera aquí va començar tot. En realitat va començar tot un Consell Científic de l'IMET, on sobretot, i aquí sí que diré noms, hi van haver dues persones que van marcar el gran tret de sortida. Una, afortunadament, que li agraïm molt, mos acompanya, que és evident de fila. L'altra era Josep Miquel Vidal, allò ànima fins al final, també d'aquesta Menorca Reserva de Biosfera. Aquí es van fer les primeres jornades sobre conservació i desenvolupament de Menorca, que de fet marquen l'arrencament del punt de partida. De qualque manera que 25 anys també és una data també molt circular i era aquí on volíem compartir amb tots vosaltres les conclusions d'aquella setmana i sobretot allò es decàleg, recordeu amb el lema d'aquestes jornades, que és mirant al futur, és allà on nosaltres sempre mirem. Gràcies, us deixem. Molt bé, bon dia, gràcies Fina. Com ella ha dit, es tracta de fer un poc una revisió del compliment del decàleg de 20 anys. Hem passat 5 anys, i 5 anys poden passar les coses, han passat moltes coses, i al llarg d'aquestes jornades del 25, durant 6 dies, durant 7 sessions i a través de 46 ponències i de 22 persones que han participat en les taules rodones, s'ha anat fent esment de les decàleg i del que havia estat aquests 5 anys. A pesar que el lema fos mirant cap al futur, igualment també les referències a les jornades anteriors han estat nombroses i a les qüestions que havien millorat al llarg d'aquests 5 anys. Per tant, és obligatori o és obligat el fet de fer un poc aquesta revisió. Hem de recordar, si ens posem un poc en la situació d'aquell moment, que amb les jornades dels 20 anys les conclusions van ser una mica dures, van ser com a mínim potents. Quan vam analitzar a través de moltes variables, a través de molts indicadors que havia passat en els primers 20 anys de la reserva de biosfera, vam veure que en la majoria de casos, la majoria dels indicadors, durant aquests 20 anys, Menorca no havia tingut un desenvolupament sostenible entès en la forma teòrica de desenvolupament sostenible. Hi havia exemples de que sí, hi havia coses que sí, però molts altres casos en els que no. I també el que veiem és que Menorca no disposava
d'una gestió de la sostenibilitat diferenciada de la resta d'illes Balears. Com dic, unes conclusions contundents i que demanaven un canvi de rumb important en la forma de gestionar o en la forma d'interpretar aquesta reserva de biosfera de Menorca. També s'ha de dir que, si ens situam l'any 2013, la situació, l'ambient, l'aire que respirava era diferent, s'ha de reconèixer. Estàvem immersos en una profunda crisi econòmica internacional i la trajectòria era que semblava que no hi havia fons. Per altra banda, ara crec que estem en una situació social amb un caire més optimista i això també es nota. Més enllà d'aquestes situacions, crec que el caire que sol tenir aquestes jornades és de fer bastant autocrítica. Els menorquins en general són bastant exigents, per tant, igualment les conclusions d'aquestes jornades també han estat, s'ha fet un exercici d'autocrítica bastant potent. Anem ja a veure com pensam o com els consells científics, el Consell Científic de la Reserva de Biosfera, el Consell Científic de l'IME i els ponents que han participat en aquestes jornades han vist un poc aquests 5 anys respecte al decàleg. Hola, bon dia a tots. Doncs farem un repàs punt per punt del decàleg. Comencem per ordre, tal com va quedar escrit fa 5 anys. La primera proposta o el primer toc d'atenció era sobre consolidar o formar un equip tècnic de la Reserva de Biosfera propi i que aquesta massa de tècnics o aquesta massa de treballadors de la Reserva de Biosfera no ballés tant d'una legislatura a l'altra i poguéssim consolidar una mica aquest equip tècnic. I després també activar el consell social i activar la participació de la gent dins la Reserva de Biosfera. Doncs bé, en aquests 5 anys, jo crec que en aquest punt sí que ens podem felicitar. S'ha ampliat l'equip tècnic que fa feina directament per la Reserva de Biosfera, sobretot pel que fa al Consell Insular. L'equip de funcionaris o de gent fixa no s'ha arribat a ampliar, és pràcticament el mateix, tot i que ara sembla que es dotarà una plaça nova, però sí que és veritat que hi ha hagut bastanta gent amb diferents tipus de contractes i molt implicats en aquests 5 anys i s'ha ampliat la feina, s'ha pogut ampliar molta feina. No s'ha consolidat del tot, això sí, és veritat. D'altra banda, en aquest punt sí que hi ha hagut una notable diferència, s'ha activat el Consell Social de la Reserva de Biosfera, s'han fet 9 reunions durant aquest període del 2015 al 2018, ha sigut un Consell Social actiu i participatiu i hem de recordar que no s'havia arribat a convocar mai durant la història de la Declaració de Reserva de Biosfera aquest Consell Social. S'havia creat, s'havia formalitzat la seva creació, però no havia arribat a estar convocat. Per tant, jo crec que en aquest punt sí que hem de notar un avanç. La participació a la Reserva de Biosfera ha continuat sent activa per part de la població, ja sigui a través de reunions de participació on s'ha convidat a la gent, com per exemple en la redacció del Pla d'Acció de Reserva de Biosfera, que després us parlarà en David, però també perquè s'han tornat a activar una mica o s'han reactivat les agendes locals 21, sobretot hi ha alguns pobles on aquesta activació està sent molt activa, com puguin ser Castell, Sant Lluís, Ferreries, on hi ha una massa de gent que torna a estar implicada o que segueix fent feina per la Reserva de Biosfera. Per tant, aquest punt del decàleg seria, com en resum, bastant positiu. El segon punt del decàleg seria la creació d'un fòrum de tècnics de la Reserva de Biosfera on poguessin compartir inquietuds tècnics de diferents administracions públiques i fins i tot de diferents àmbits, i també xerrava de la reactivació del Consell Científic de la Reserva de Biosfera. La reactivació del Consell Científic és una realitat,
va estar 5 anys sense reunir-se, entre el 2010 i el 2015, però al desembre del 2015 es va fer una nova reunió i des de llavors es reuneix de forma regular, i el que sí que ha fet aquest comitè, aquest consell, és convidar a tècnics especialistes segons les matèries a tractar de forma específica a cada reunió. Per tant, realment el fòrum de tècnics no s'ha creat, però sí que a través del consell científic es van convidant els tècnics que necessiten per tractar els temes d'aquell dia. En qualsevol cas, seguim pensant que habilitar una mena de comitè d'assessorament tècnic on intervenguin tècnics de les diferents administracions seria molt positiu per la gestió de la reserva de biosfera. Hem de pensar que hi ha tècnics d'ajuntaments que hi tenen molt a dir i sobretot també poder anar convidant que formin part tècnics del govern balear. Referent a això, s'ha de dir que s'ha iniciat una revisió dels estatuts de l'Agència de Reserva de Biosfera que planteja una modificació de la composició del Consell Científic que podria acabar amb una inclusió de tots aquests tècnics o d'aquestes administracions. Record que des de fa diverses jornades, no tan sols des de fa 5 anys o des de fa 10 anys, que el problema de la coordinació interadministrativa és un problema que apareix recurrentment en totes aquestes jornades de reserva de biosfera. Per tant, pensam que crear aquest fòrum de tècnics podríem mirar de solucionar, d'acostar posicions i que seria molt, en definitiva, seria molt positiu per aquesta coordinació interadministrativa. El punt 3 des de Decàleg feia referència a l'elaboració d'un pla estratègic de conservació d'abast insular basat en coneixement científic i assumit per totes les administracions competents. No s'ha creat un pla estratègic amb aquest nom, pla estratègic, però consideram, em sembla que és molt evident, que la redacció del Pla d'Acció de Reserva de Biosfera de Menorca és aquest pla estratègic. La Reserva de Biosfera de Menorca no tenia, en 25 anys d'història, no tenia pla d'acció. És obligat que qualsevol reserva de biosfera tingui el seu pla d'acció. Menorca encara no el tenia. Teníem el Pla de Desenvolupament Sostenible de l'any 97, que era el que més et semblava i que ja la veritat és que com a full de ruta servia bastant, però no teníem un pla d'acció amb accions, actuacions marcades com a tal. Per tant, celebram aquesta aprovació inicial del pla d'acció de la reserva de biosfera i desitjam que amb poques diferències respecte al document actual es pugui acabar aprovant definitivament en breu. Un altre aspecte important que en quant a estratègia de la reserva de biosfera ha estat l'elaboració de l'estratègia de conservació de biodiversitat de la reserva de biosfera. Més enllà va ser aprovada per Consell Científic i ja aquesta sí que ja està actualment en execució. Bàsicament té com a diferents potes. Una part és el seguiment d'espècies que ja s'està realitzant. S'ha ampliat molt el ventall d'espècies que s'està seguint, per tant el seguiment de la biodiversitat com a eix principal, i també s'han fet tota una sèrie d'investigacions per completar aquest seguiment, però també s'ha de dir que s'han començat a crear actuacions concretes o s'han començat a posar en marxa accions concretes damunt del territori o damunt normativa. Aquesta part de passar a l'acció encara és molt incipient, sempre desitjarien que hagués anat més ràpid i que ja es poguessin anar fent més coses, però també en aquest cas també s'hi estan fent passes. I finalment, dins aquesta idea de plans estratègics, tampoc no podem deixar de comentar la revisió del Pla Territorial Insular, que està en procés de redacció. No sé si arribarà a temps dins d'aquesta legislatura, però està clar que també és un instrument fonamental per la visió estratègica de la reserva de biosfera. Hem de pensar que
Menorca no té una llei de reserva de biosfera, tampoc s'hauria de debatre si és necessària, però que la principal normativa que ara mateix hi ha en marxa, que fa referència a la reserva de biosfera i que té més competències, és el PTI del 2003. Per tant, considerem que el nou PTI també ha de ser un element clau per enfocar la gestió de la reserva de biosfera. Bé, el quart punt del decàleg de fa 5 anys centrava sobretot en l'elaboració o la necessitat d'elaborar un pla educatiu que unís esforços per fer un projecte comú envers l'educació en el concepte de reserva biosfera, que això permetés involucrar tota la societat en aquest projecte comú. En aquests 5 anys l'educació ambiental s'ha ampliat, o hi ha molta més oferta, hi ha molts més projectes educatius damunt aquest concepte d'educació ambiental, de sostenibilitat, i és veritat que l'educació ambiental que es fa avui en dia respecte a la que es feia fa 5 anys tal vegada té aquesta component més transversal, intenta abarcar molts més àmbits de l'educació ambiental o de l'educació en sostenibilitat, no només en plantetes i animalets, com si diguéssim, o en ecosistemes, sinó que és veritat que integra molts altres conceptes, ja sigui de sostenibilitat en vectors o de coneixement de territori o de cultura i identitat pròpia. Per tant, creiem que això sí que ha estat positiu, ha agafat un àmbit molt més ampli de reserva biosfera. Han aparegut noves iniciatives, hi ha tota l'educació ambiental que es fa dins la finca pública del Furí de Dalt. El Consell Insular, a través d'un conveni amb el govern balear, ha pogut incorporar una persona gairebé a full time amb aquests temes d'educació ambiental, i s'han fet noves iniciatives com per exemple els quadres didàctics de la reserva de biosfera, on aquest concepte de projecte d'educació ambiental envers reserva de biosfera pren molta força. Després s'ha iniciat un interessant programa que tots coneixeu, que és el Viu Menorca Biosfera, no dedicat a un públic escolar, sinó dedicat a un públic familiar i de l'illa. Per tant, fem una educació ambiental en un públic més ampli i tot i que és bé que hi ha hagut moltes més iniciatives, seguim pecant una mica del mateix. El pla educatiu en si no s'ha redactat, hi ha una part del pla d'acció de reserva biosfera que sí que programa o que sí que entra en programar una mica l'educació ambiental, però no hi ha un pla educatiu per si. I continua havent-hi bastanta descoordinació amb totes les entitats o tots els organismes que realitzen educació ambiental a Menorca. Hi ha iniciatives dels ajuntaments, hi ha iniciatives de fundacions privades, hi ha iniciatives d'ONGs, hi ha iniciatives del propi Consell Insular, i seguim creient que fa falta que hi hagi un òrgan que centralitzi i coordini tota aquesta educació ambiental perquè prengui encara més força dins la reserva de biosfera. El punt 5 del decàleg xerrava de tenir una visió d'illa en la gestió de la sostenibilitat, o sigui, apel·lava a el que seria la visió insular, la necessitat de no anar cada municipi o cada zona per separat, sinó intentar anar tots junts, la possibilitat de mancomunar esforços, la possibilitat de crear consorcis insulars, i cercant un poc quines d'aquestes coses o quins exemples tenim els darrers 5 anys, el primer que ens ve en el cap és la comunitat d'usuaris d'aigua de Menorca, aquesta recentment creada comunitat d'usuaris que aglutina el Consell Insular, ajuntaments, empreses subministradores d'aigua, comunitats d'usuaris d'aigua depurada. És un poc intenta que hi hagi representació de totes les persones que d'alguna manera o altra estan vinculades en l'ús de l'aigua. I dins d'enguany es van aprovar els estatuts, el mes de maig, ha de començar a caminar. El tema és important, el tema de l'aigua, de fet ja veurem després en les conclusions dels 25 anys que el tema de l'aigua segurament és el tema que veiem més greu, la situació on ens sembla que s'ha d'actuar de forma més decidida i més prioritària. Per tant, considerant que això és una bona primera passa, però
necessitem que aquestes passes es vegin trasladades damunt del territori. Un altre exemple que també pensem que és interessant de cara a aquesta visió insular de la reserva de biosfera és les juntes de bales de reserva de biosfera. Sabeu que des de fa molts anys periòdicament les bales tenen unes reunions, no sé si són mensuals o bimensuals, on es troben tots i també amb representants del Consell. S'ha instaurat també en paral·lel a la primera junta de bales una junta de bales per tractar temes a posta de la reserva de biosfera. Crec que el funcionament està sent també molt positiu i convidam a que es continuï fent. Com dic, en temes d'aquests consorcis no hem trobat més exemples així que siguin destacats. M'ho sembla una via important, però també s'ha de reconèixer que la llei de racionalització i sostenibilitat de l'administració local impedeix la creació d'aquests consorcis ara mateix. Per tant, és un obstacle gros ara mateix per poder formalitzar aquesta visió insular de la reserva de biosfera. Bé, el 6è punt feia referència a que a vegades teníem la sensació que conservàvem o que volíem ser més sostenibles o tenir més iniciatives verdes de cara al turista. No ens ho creiem per nosaltres, sinó que ho volíem com per vendre per l'exterior. I en aquest punt el decàleg dels 20 anys demanava que retornéssim a fer les coses per nosaltres mateixos i no perdre aquesta autenticitat, no voler només vendre el producte cap a fora, sinó creure-nos-ho cap a dintre. En aquest sentit, és molt difícil que hi hagi iniciatives clares o que puguem detectar línies molt clares de treball cap a aquest sentit, però creiem que la campanya publicitària o la campanya de difusió dels 25 anys de reserva de biosfera en aquest sentit està 100% encertada. Fa referència tan senzill a ser com som. I per tant, cap a nosaltres i cap als de fora el que volem transmetre és aquesta autenticitat. Per tant, ens sembla que, tot i que no hem pogut desgranar iniciatives particulars que vagin en aquest sentit, creiem que només amb aquesta imatge ja hi ha bastant de fet. I per altra banda sí que és veritat que s'ha posat en marxa l'elaboració del catàleg de patrimoni cultural immaterial de Menorca, que justament vol posar en valor i vol deixar escrit tota aquesta cultura pròpia de Menorca que no és tangible, però que forma part de tota aquesta autenticitat i aquest bon saber fer cap a la sostenibilitat que ja té la història de Menorca. Està en marxa i és totalment participatiu, per tant, ens sembla també una nota positiva en aquest sentit. Un altre dels eslògans que va sortir des de decàleg dels 20 anys va ser desenvolupament sostenible és també desenvolupament saludable. Fer aquesta referència a salut i medi ambient que han d'anar de la mà. I dins d'aquest concepte anaven apareguent temes com les bones pràctiques agràries, una mobilitat sostenible, el gaudi dels paratges naturals, una correcta alimentació. Anem mirant un poc què s'havien fet al llarg d'aquests 5 anys i hem trobat bastants exemples, per exemple, de temes d'activitat esportiva. El Gabinet de Medicina Esportiva del Consell Insular ha posat en marxa el programa Corinet, que és un programa que el que intenta és promoure l'esport i l'exercici físic com una part fonamental per poder tenir una vida saludable, i entre altres coses han posat en marxa el programa de rutes saludables, que són per tots els ajuntaments, per tots els municipis, unes rutes per poder anar a caminar i poder fer rutes circulars. El mateix camí de cavalls és una eina que ens permet gaudir de la natura i fer activitats físiques a l'aire lliure, facilita l'accés de les persones en el medi, a l'entorn, i finalment també s'han promogut molt les proves esportives, vull dir, quasi bé amb un efecte, pensant en un efecte quasi bé desestacionalitzador.
Per tant, dins el món de l'esport o l'activitat física considerem que sí, que hi ha hagut una empenta important. També en temes d'alimentació saludable, promoció del producte local, treballa més en l'apartat de promoció del producte local que no tant en la part d'alimentació saludable, que encara falta molt de públic en el que arribar. Dins d'aquests aspectes m'agradaria destacar com a exemples la promoció del producte local que puguin fer iniciatives com Agroxarxa o Made in Menorca, i també el fet que s'hagi firmat el Pacte de Montgofre, que ve a ser molt equivalent al Pacte Internacional de Milà, que apel·la a una alimentació sana i sostenible. És un document que fa referència a les polítiques alimentàries des de les administracions públiques. Per tant, això, juntament amb la gran quantitat de fires que es fan per promoure els productes ecològics, per promoure el producte local, pensam que també la promoció del producte local ha rebut una empenta important, i això també va lligat, en certa manera, a les bones pràctiques agrícoles. Allà on pensam que falta més feina a fer és directament amb els temes de salut. Hem vist moltes petites iniciatives que fan referència a l'esport o l'activitat física i també a la promoció del producte local, però haurien de veure, no es sap, o no s'hi ha fet prou feina encara, directament amb el binomi pròpiament de salut o estat sanitari, juntament amb el medi ambient. Pensam que aquí encara hi ha un marge de millora important. Bé, fins ara m'ha tocat ser positiva. He fet un esforç per ser positiva, però ara ja puc treure el meu caràcter crític. I en aquest punt, la transició energètica a Menorca ha sigut sempre un dels talons d'Aquil·les de Menorca, i creiem que ho continua sent. És veritat que en aquests 5 anys s'ha posat damunt la taula, gràcies en bona part a les directrius estratègiques de Menorca impulsades per l'Institut Menorquí d'Estudis, que han començat abordant el tema de l'energia i de la transició energètica a Menorca. S'ha fet una anàlisi profunda, s'ha fet una diagnosi profunda, però sabem el que més o menys ja sabíem, i és que no som sostenibles energèticament a l'IVA. Aquest anàlisi profund i aquest posar-ho damunt la taula ha servit per tenir un bon debat social. Creiem que és un tema que realment en aquests 5 anys ha passat desapercebut o d'amagat a ser notícia bastantes vegades i està damunt la taula, per tant això és molt positiu. Creiem que en aquests 5 anys s'ha fet una maduració d'aquest problema i sobretot posant-ho en el debat de tots. Aquests últims dies, a més hem tingut evidències de que fa falta, i també és veritat que hi ha alguns projectes que estan damunt la taula i tal vegada que en breu els podríem veure executats, alguns projectes de plantes tant fotovoltaiques com tal vegada nous molins de vent. Per tant, en aquest sentit seríem una mica optimistes, però al final les dades són les que són i seguim tenint el mateix percentatge de renovables que teníem fa 5 anys, és a dir, irrisori, perquè amb sort arribem al 3%, i no hi ha cap instal·lació nova. En aquests 5 anys, en realitat, damunt del terreny no s'ha fet cap instal·lació. Per tant, en aquest punt seguim sent molt crítics, tenim molts deures a fer i fa falta ja arremangar-se i que d'aquí 5 anys puguem dir que aquest tant per cent sí que ha crescut. Pel que fa a la freqüentació i la capacitat de càrrega de les platges naturals i també de forma derivada la freqüentació en el litoral i a l'interior de l'illa, s'han fet passes petites però valentes, realment valentes, com és la instal·lació d'aquest bus per anar a la platja de Macarella. Sabeu que la platja de Macarella és una de les 3 platges més saturades de Menorca en l'estiu. És una platja on es quintuplica la capacitat de càrrega cada any, en els mesos de juliol i agost. Per tant, era necessari de qualque manera regular
aquesta demanda per anar cap a Macarella i, a més, de tots els problemes que suposava amb el trànsit, seguretat, temes de seguretat pràcticament, no, també. Per tant, aplaudim aquesta iniciativa del bus cap a Macarella. Crec que és una fórmula que s'hauria de pensar, que és una fórmula que s'hauria d'ampliar a altres platges que estan igualment saturades i també fins i tot a altres indrets del litoral, no? També enguany hem vist posar en marxa el bus cap a Fabàrits, segurament no de la forma ideal en què s'hauria d'haver posat, encara el pla rector d'usos i gestió del Parc Natural de l'Albufera del Grau ha de permetre una sèrie de millores d'aquest servei, que estarà per arribar, i també enguany s'ha reiniciat el servei d'informadors de platges, no? Gent que va per les platges dient per què les platges de Menorca s'ha d'anar en bus, per què es retira la Posidònia, per què no es retira la Posidònia, i tota una sèrie de coses, no? Per tant, també creiem que s'ha de destacar que s'ha jugat en marxa de nou aquest servei d'informadors de platges. Ja ho dic, passes petites, valentes, seria necessari acabar de demanar més, no? El que comentava abans, aquestes proves esportives s'estan promocionant molt, tenen o poden tenir un efecte desestacionalitzador important, però a la vegada també ara mateix no sabem en què poden conduir, no coneixem els efectes que poden tenir. Per tant, s'hi haurà d'estar atent, les coses s'han de fer ben fetes en aquest aspecte. Hi ha punts on és possible que hi passin tantes persones en un dia, hi ha altres punts que sí. Simplement dir això, que s'haurà de vigilar un poc, s'haurà d'estar atent en els efectes que pugui tenir els pròxims anys. Després m'agradaria comentar un tema que és el concepte de la pressió humana difusa. Ve a ser que a mesura que tu vas obrint camins públics, la gent té més fàcil accés a l'entorn natural de per totes bandes. No vol dir que siguin grans grups, sinó simplement petits grups, i això fa que la gent pugui arribar a treballar un poc més a diferents punts de Silla, on abans molt poca o poquíssima gent hi arribava. Aquest fet pot provocar, per exemple, molèsties a l'avifauna, sabut, per exemple, el cas de les molèsties en els penyals on cria l'àguila peixatera, o deteriorament de la vegetació simplement pel pas continuat de persones per allà damunt. Un altre cas molt evident és, un altre exemple, ha estat, desgraciadament, la part de les salines d'Addaa, el pas pel camí de cavalls, els problemes que hi ha hagut allà perquè una espècie d'aigua aquàtica ja ha deixat de nidificar, la gent anava fent passes, com que era una zona que s'enfangava, es anaven fent passes cada vegada més, trepitjaven el que és el salicornià. Per tant, són zones on està clar que s'ha de fer una actuació per mirar de reduir aquesta pressió humana difusa en el territori, que ja dic que no fa falta que siguin grans quantitats de gent, simplement de poqueta gent, però que pot tenir, que de forma continuada pot tenir un efecte greu. Arribem al darrer punt del decàleg de fa 5 anys, ens punt 10. Aquest feia referència a la necessitat d'impulsar una ocupació, un tipus de llocs de treball que donguessin força a la reserva de biosfera, o sigui que la reserva de biosfera d'una banda ajudés a crear aquests llocs de feina i per l'altra també es podés nodrir de tots aquests projectes nous per crear més projectes reserva de biosfera. En aquest sentit sí que es ve que hem notat que hi ha hagut un augment d'ocupació verda o de llocs de feina relacionats amb la sostenibilitat en alguns sectors, com sobretot pugui ser la part del turisme actiu, no? Hi ha més diversitat d'empreses que es dediquen a aquest sector, cada vegada hi ha més oferta, també perquè hi ha més demanda i es generen llocs de feina en aquest sentit.
cal veure si són llocs de feina de qualitat i si es podria desestacionalitzar encara més aquests llocs de feina. I també hem notat que en la promoció del producte local que comentaves abans amb el vinculat a l'alimentació saludable i en producte de proximitat, doncs també han aparegut moltes experiències noves. Volem destacar, per exemple, de Farmers & Co, de la cooperativa del Camp de Menorca, o Farmer Way, que organitza visites en els llocs per veure com es produeix el producte local aquí. Creiem que aquest és el sentit, o aquest és el tipus d'ocupació verda que es pot impulsar des de la Reserva de Biosfera i que a la vegada ajuda a fer el projecte Reserva de Biosfera. Algunes altres iniciatives més puntuals tal vegada no han arribat al cost que ens agradaria, com per exemple el sector de la biomassa o de la producció d'estella, o el sector de les energies renovables, impulsant l'autoconsum, per exemple, podrien haver-hi moltes més empreses dedicades a aquest sector. També és veritat que es demanava que hi hagués una formació més específica en aquests aspectes per poder preparar els joves de l'illa i que hi hagués un mercat potencial o un potencial de creació de llocs de treball en aquest aspecte. Detectem moltes iniciatives de formació pel que fa a formar guies, a formar educadors ambientals. Hi ha una formació, hi ha un interès en aquesta vinculació cap a l'ocupació verda, cap a la possible ocupació verda, però no acaba d'haver-hi una formació reglada, no acaba de ser del tot formal, perquè no hem detectat l'aparició de nous cicles formatius que tinguin a veure amb tot això que dèiem, d'instal·lació d'energies renovables o nous cicles formatius que poguessin donar lloc a joves preparats per emprendre nous negocis enfocats en la sostenibilitat. I trobo que fins aquí fèiem la nostra reflexió de com ha anat aquest. Ja veig que en definitiva hi ha una sèrie d'aspectes en els quals s'ha avançat i altres aspectes en els quals encara hi queda molta feina per fer. Ara els nostres companys, Neva Marcinyac i en Miquel Àngel Limón, ens exposaran el decàleg de propostes de les jornades dels 25 anys per tal que aquestes idees que proposam de cara a seguir avançant en aquest camí. Moltes gràcies. Moltes gràcies. S'ha de fer això. Jo crec que segur, per més mai ja millor. Sí. Sí. Posem això. I... No, l'altre. Els dos micros, si voleu que... No crec que no s'abastarà. Gràcies. Bon dia. Procedim idò a la lectura del decàleg que s'ha construït a partir de les pròpies jornades que hem celebrat fa just 2 setmanes i, per tant, com a conseqüència de les conclusions que se poden extreure de les comunicacions, les taules rodones, etc., que ha donat contingut en aquesta commemoració, aquestes jornades de 25 anys. És un document que es conté amb un preàmbul i pròpiament el decàleg i que du per títol Els reptes de la Reserva de la Biosfera de Menorca en els seus 25 anys decàleg RB més 25. I literalment exposat diu així: tota la humanitat compartim un sol país, la biosfera, i el seu destí és el de tothom. Ho hem de tenir sempre present i més encara quan Menorca actua de co-secretaria de la xarxa mundial de reserves de biosfera, illes i zones costaneres. És en aquest context global on ens movem
però és en l'escala local on actuam. Un exemple són els efectes del canvi climàtic que ja es deixen sentir a escala planetària i també a Menorca, amb evidències més que clares de la seva incidència. És per això que s'ha de continuar fent feina en la mitigació de la intensitat del canvi climàtic, però a la vegada ja hem de pensar en l'adaptació ambiental, econòmica i social als canvis que tenim aquí, els que vindran. Cada vegada més al·ludeix el caràcter d'exemplaritat de les reserves de biosfera per a la resta de territoris. És afrontant aquesta responsabilitat que fem les següents propostes. Molts dels experts de les jornades han coincidit en el fet que s'ha començat a avançar en el camí cap a la sostenibilitat i tot i que els efectes encara no han transcendit sobre el territori o no es perceben en la societat. S'ha de reconèixer que bona part de les fites aconseguides són avenços en la investigació i el coneixement, en la creació de debat i consciència social o en l'elaboració dels fulls de ruta a seguir des d'ara. No obstant això, aquestes mesures no han aconseguit encara la transformació desitjada en aspectes claus, com el cicle de l'aigua, la transició energètica o l'oferta d'oportunitats als joves. Per això, una vegada més, hem de dir que els principals indicadors mostren que no s'ha aconseguit superar la contraposició existent entre desenvolupament econòmic i conservació dels recursos naturals. S'ha avançat molt poc en el model invers, aquell en el qual benestar i qualitat de vida no s'haurien d'acompanyar necessàriament de més pressió sobre els ecosistemes, els recursos i el patrimoni cultural. També fruit d'aquesta reflexió presentam aquest decàleg, que un per un diu el següent. Comencem amb el primer. Apostar de forma decidida per la sostenibilitat com una estratègia de desenvolupament econòmic. S'ha d'aprofitar la bona conjuntura internacional en iniciatives de desenvolupament sostenible per donar un pas cap a Europa i aconseguir recursos perquè l'illa es converteixi en un veritable laboratori d'experiències pilot en sostenibilitat. Segon, augmentar la inversió productiva en una formació específica, contínua i adaptativa en les noves oportunitats de mercat per millorar la qualificació del personal o les mancances de perfils de treballadors específics. Invertir en aquesta mesura i l'anterior és imprescindible per mitigar la fugida de talent que pateix l'illa, especialment entre els joves que han acabat els seus estudis universitaris o bé aquells que no troben cursos formatius atractius a l'illa. 3. Posar en valor els sectors primari i industrial, encara actius, com a sectors clau i elements diferenciadors de l'economia menorquina. Crear la marca reserva de biosfera per potenciar els productes d'aquests sectors. Apostar pel sector de les noves tecnologies i la seva implantació, afavorint una adaptació als mercats. Quart, definir un pla estratègic d'integració social respectuós en la diversitat cultural i basat en 3 eixos: econòmic, social, relacional i polític, ciutadà. Per això cal potenciar una visió integradora en les polítiques públiques socials i un treball en xarxa dels agents de serveis socials, educatius i cívics. Les famílies han de ser el centre de les actuacions a fi d'augmentar el seu apoderament i la seva capacitat integradora. Impulsar el producte fresc i local com a suport al sector agroramader menorquí, eix clau de la sostenibilitat, font de menjar saludable i veritables artífecs de la conservació d'un paisatge funcional. Definir polítiques que promoguin un estil de vida actiu, apostant d'aquesta manera per una millor qualitat de vida. 6è, desenvolupar una metodologia de seguiment i crear un sistema d'indicadors en relació al patrimoni cultural i històric
per tal de gestionar-lo adequadament, detectar possibles amenaces i evitar el seu deteriorament sobre freqüentació o desús. Treballar per la coordinació entre la gestió pública i la privada, tutelada del patrimoni. Fer inventari de tot l'espectre del patrimoni cultural, potenciar-ne la investigació i la difusió a tots els nivells, des del polític a l'acadèmic. Incrementar la gestió específica i activa de les àrees protegides, tant d'àmbit marí com terrestre. Redactar un pla d'ordenació del litoral de Menorca. Garantir el compliment de la normativa vigent mitjançant control, vigilància i valentia política. Es reconeixen els avanços que s'ha fet en matèria de coordinació interadministrativa entre el Consell Insular i el Govern de les Illes Balears, però es consideren encara insuficients. D'igual manera, els nombrosos seguiments i investigacions que es realitzen a Menorca no són objecte de prou divulgació. Cal també implementar una educació per al coneixement local bàsic sobre l'entorn i el patrimoni. 8è, treballar en la conscienciació social i política del cicle de l'aigua. En els darrers 20 anys no s'ha avançat de forma substancial en les grans xifres de consum i qualitat dels recursos hídrics. D'altra banda, cal una renovació d'instal·lacions obsoletes, especialment pel que fa al sanejament. D'altra banda, resulta necessari abordar des d'una perspectiva més focalitzada als problemes concrets i actuar de forma localitzada en el territori. Posar el preu de l'aigua al seu cost real. S'ha de dir que la creació de les comunitats d'usuaris d'aigües de Menorca és un pas significatiu, però que encara no ha transcendit sobre l'estat del recurs. 9è punt. Desenvolupar una visió insular de l'energia. L'elevada dependència actual de Menorca en combustibles fòssils és inadmissible per una reserva de biosfera i, per tant, la transició energètica cap a formes d'energies renovables és una imperiosa necessitat. És cert que existeix una nova consciència social i política respecte a la problemàtica i que ha passat a formar part del debat públic. No obstant això, l'evolució real en xifres ha estat zero en els darrers 5 anys. S'han de debatre una sèrie d'impactes en el paisatge i a la vegada assumir la responsabilitat compartida per part de tots els ciutadans de la seva quota d'impactes. Començar a quantificar les decisions en termes d'impactes generats o estalviats i, a més, impulsar mesures d'ecoeficiència. 10è i darrer, les competències dels ajuntaments dins la reserva de biosfera, tot i ser limitades, poden incidir de forma significativa a l'hora d'aconseguir-ne els objectius marcats. Exigir una major participació econòmica del govern de les Illes Balears per tal de dotar els ajuntaments de les eines necessàries per realitzar la seva tasca. Reinventar els mecanismes de participació ciutadana. Mantenir les reunions de la Junta de Balles per a la reserva de la biosfera amb el Consell Insular de Menorca i promoure més consorcis i iniciatives mancomunades per afrontar problemàtiques comunes. Ara, per tancar els 10 punts, fem la següent aportació. El Pla d'Acció de la Reserva de Biosfera i el nou Pla Territorial Insular embolcallen bona part de les demandes d'aquest decàleg. És per això que pensam que han de ser els instruments que han de guiar el camí a seguir i han de permetre establir uns protocols de funcionament. Per aquesta raó, és desitjable que s'activin el més prest possible les actuacions del Pla d'Acció amb les corresponents dotacions econòmiques. Finalment, totes aquestes mesures no són viables sense un necessari apoderament de la societat menorquina pel que fa als reptes de futur de la reserva de biosfera, perquè la societat és part del problema i a la vegada part de la solució. Aquesta és la lectura. Esperam que pugui representar un 25+5. Gràcies. Bon dia a tothom, moltíssimes gràcies
tots els que heu participat en aquesta jornada d'avui, però sobretot a tots els que heu fet possible i heu participat activament en totes les jornades. Primer de tot vull disculpar l'absència de la presidenta del Consell i del conseller i president de l'Agència de Reserva de Biosfera, Aram Ortega. Sabeu que avui hi ha la ministra de Transició Energètica a Menorca, justament per veure i per prendre els pols a la realitat menorquina en els termes que s'han comentat aquí, a partir de la part elèctrica terrible que vam sofrir fa poc, i per tant, la gent demanava i per tant represento jo també la presidenta. Arribam a la cloenda d'aquestes 6enes jornades sobre els 25 anys de la Reserva de Biosfera de Menorca, després, com hem vist, de 5 sessions de treball, d'una sessió, 5 sessions temàtiques, sectorials, una sessió transversal des de la perspectiva municipalista i una excursió, una sortida a la finca del Furí de Dalt. 7 sessions d'unes jornades que, com les 5 anteriors, des d'aquelles primeres, com ha recordat abans la Fina, del 89 en aquest mateix lloc, i que duen per títol Jornades sobre conservació i desenvolupament a Menorca, que s'han dedicat a observar, a analitzar i a discutir l'evolució de l'illa en termes de la seva sostenibilitat. Tanmateix, en el tríptic de difusió d'aquestes 6enes jornades, diu que, entre cometes, sí, textualment, arribats als 25 anys de la declaració i del compromís assumit, aquestes jornades proposen un programa per anar més enllà de realitzar una revisió de la situació actual i volen entrar a discutir punts clau per la sostenibilitat i solucions per un futur immediat. I continua dient, es demanarà als ponents la seva percepció dins el seu àmbit de treball o especialitat de les tendències actuals i l'escenari previsible en els propers 5-10 anys. Jo crec que això era la intenció d'aquestes jornades, efectivament ha estat així. Els ponents han complert amb allò que se'ls demanava, en els debats que hi ha hagut, els participants a les taules rodones i el públic que ha participat activament en preguntes o en intervencions durant els debats han seguit aquest fil, de manera que el resultat d'aquestes jornades no ha estat una simple actualització del diagnòstic de les jornades anteriors, sinó que s'han posat de manifest reptes, els escenaris cap als quals sembla que les tendències actuals ens duen, o també altres escenaris possibles si les tendències se modifiquen en sentit positiu o negatiu. I el que és més important, d'aquestes jornades n'han sortit propostes, solucions practicables recollides en el decàleg que acabam de sentir. La pregunta que crec que ens hauríem de fer a partir d'avui que tancam aquestes jornades, és com ho hem de fer per traslladar tot això a la societat menorquina. Però no des d'una concepció passiva i unidireccional de la comunicació, els experts han pensat que la societat escolta, sinó què farem perquè la societat assumeixi de debé, faci seves aquestes conclusions i participi i sigui protagonista de manera activa i tan ampla com sigui possible en la implementació d'aquestes solucions, per tal que a les properes jornades el nivell de compliment sigui òptim. No és tan important, parlant d'aquestes jornades, crec que no és tan important quanta gent ha participat directament assistint a les sessions de les jornades, sinó de quina manera, a partir d'avui que els tancam, el treball realitzat i per extensió el gran projecte global que és la gestió de la reserva de biosfera, de Menorca com a reserva de biosfera, es desplega realment com el projecte de tota la societat menorquina. Em sembla evident, i per tant no ho hem d'amagar, que hi ha determinats sectors o determinats agents de la nostra societat que s'autoexclouen d'aquesta zona de consens democràtic que és l'aposta de Menorca com a reserva de biosfera. Poca cosa hi podem fer si hi ha gent que no hi vol jugar o que vol jugar en contra, fins i tot, més que desitjar que continuï sent una minoria irrellevant, que es deslegitima tota sola com a actitud social i com a presumpte projecte alternatiu que, al final, no té cap fonament ben posat. El que sí us ha de preocupar i ocupar és tota la gent que tal vegada no sap que s'han celebrat aquestes jornades de la reserva de biosfera o que, tot i saber-ho, tot i saber que Menorca és reserva de biosfera, no se senten impel·lides, no se senten interpel·lades, no han assumit encara com a propi què és això, de què va això
de ser reserva de biosfera. Aquests dies passats he assistit a una trobada, a unes jornades sobre gestió del patrimoni, en la qual un dels ponents parlava de comunicació partint de l'etimologia d'aquesta paraula. Comunicar vol dir compartir, comunicar vol dir posar en comú. Mentre parlava, a una part de la seva ponència, vaig pensar directament en la Menorca Reserva de Biosfera. La concepció que ell defensa de comunicació trenca en l'esquema clàssic emissor, missatge, receptor i suggereix una dinàmica més circular, una dinàmica on tothom parla i tothom escolta. Aquest ponent ens proposava un canvi de perspectiva. Parlava als responsables de les administracions i deia: tots parlam de participació, tots volem participació, però volem que els ciutadans participin dels assumptes de l'administració, quan en realitat el que ens hauria de preocupar és de quina manera l'administració es preocupa dels assumptes dels ciutadans. I parlant de comunicació estratègica en l'esfera pública, aquest ponent ens cridava l'atenció sobre la necessitat de distingir entre identitat i posicionament. Ell deia: identitat és allò que és la nostra organització, o el nostre projecte, el nostre repte. El posicionament és com això que som és percebut socialment per la societat a la qual va destinat. La comunicació consisteix, deia ell, en l'espai d'intercanvi per aconseguir que el posicionament, és a dir, la percepció que tenen de tu, comuniqui tant com sigui possible la teva identitat i faci que qui participi en aquest procés de comunicació experimenti el projecte com a propi, com un afer seu, com un participant actiu. I això significa, al capdavall, que en el procés de comunicació més important que parlar és escoltar. Torni, doncs, per acabar, el que comentava abans. No ens preocupem de comptabilitzar quanta gent ha participat en aquestes jornades, sinó ocupem-nos d'aconseguir que el seu resultat no sigui patrimoni únicament, exclusivament, dels qui hi han participat directament, o de les persones que, esperem que siguin moltes per altra banda, que no sigui però només de les persones que llegiran o treballaran sobre el llibre que publicaran les ponències i els debats d'aquestes jornades, sinó que el màxim nombre de ciutadans i ciutadanes de Menorca se'l facin realment seu. Crec que hem de formular aquest repte, ho tenc escrit i estic molt content de coincidir en les paraules que hi havia en el decàleg i en el paràgraf de conclusió del decàleg. Crec que hem de formular aquest repte en termes d'empoderament i de consens democràtic de la nostra societat. En la mesura que Menorca Reserva de Biosfera no sigui una marca, sinó una identitat, en la mesura que no sigui un projecte de l'administració, sinó de la societat, en la mesura que no sigui un debat d'experts, sinó la resposta dels menorquins quan pensen en el seu futur, crec que el projecte Menorca Reserva de Biosfera serà ferm i serà de tots. Fins les properes jornades, moltes gràcies. que comuniquen molt, en certa manera també. I just a l'edifici de davant tenim un petit càtering preparat i una actuació musical del grup Cala Joia. Per tant, a poc hem anat desplaçant cap allà i ara ja de forma més distesa podem seguir disfrutant del colofon d'aquestes jornades. Moltes gràcies.